El cementiri ha de ser sentimentalment artístic, artísticament trist, constructivament seriós, sòbriament monumental, pictòricament romànic, decorativament místic, simbòlicament religiós. Manel Joaquim Raspall, novembre de 1917, traduït de la publicació La Comarca. Cardedeu tenia un cementiri que estava ubicat en el centre de Cardedeu, que era la plaça dels Estalvis de Cardedeu. Llavors, aquest cementiri havia de traslladar-se cap a les afores. Era una de les coses que en aquest moment es feia, traslladar els cementiris fora del que era el nucli urbà. En Manel Joaquim Raspall era arquitecte municipal de Cardedeu, va ser el primer lloc on va venir com a arquitecte quan va tenir el títol. Un arquitecte de segona generació de modernistes que aplica en les seves obres tant el modernisme com l'art déco i la introducció del noucentisme. Raspall té una vinculació importantíssima amb Cardedeu, és on fa la primera casa amb títol i el cementiri. Què és el que passa? El lloc on te troben per ubicar el cementiri és aquest, que queda molt lluny del poble, travessada la riera i a bastants metres més enllà, i per tant ell dissenya i busca l'espai que una mica compleixin els requisits que per ell ha de tenir un cementiri en aquesta època. I aquest és l'espai, diguéssim, per això està integrat aquí en el bosc, no? I una miqueta és el que li permet, no?, crear una obra pròpia. De tal manera que ell és l'única obra de caire funerari que té en tota la seva trajectòria com a arquitecte. Una de les singularitats importants d'aquest cementiri és la seva forma octogonal, que a més està integrat en un turonet que dona cap a el que és el bosc de pins, que permet que hi hagi una pendent, i la forma octogonal aquesta junt amb la pendent permet que estiguis on estiguis del cementiri puguis veure tot el que és el perímetre. Per tant, estàs com embolcallat de tot el que seria el perímetre del cementiri i alhora tot el que és el bosc per darrere. Què veiem que tingui d'època noucentista? Bé, doncs veiem, per exemple, la porta d'entrada, que és de planxa de ferro. La planxa és un element arquitectònic modern que s'utilitza en època del noucentisme. El concepte que es tenia de cementiri en l'època del noucentisme és que tots havien de tenir una capella, un pou, una pèrgola, i aquest cementiri té aquests elements. Si ara ens fixem, només entrant en aquest cementiri trobem un panteó magnífic que és de la família Viader. A continuació trobem dos blocs de nínxols, un el de Sant Ramon, en els quals, fixeu-vos, hi ha una curiositat d'aquest bloc de nínxols, i és que un dels dos blocs de nínxols va donar-se la casualitat de que el propietari de la tèxtil Rase va decidir, era una persona en aquest sentit molt generosa, va decidir que el comprava perquè s'hi poguessin enterrar la gent més pobra. Per altre cantó, hi ha tots els panteons, ens permeten fer una lectura important de la gent, tant estiuejants com gent de Cardedeu, que tenien, doncs, estaven a nivell social amb un posicionament important. El Raspall, a part del cementiri, va fer molts edificis, no només a Cardedeu, sinó també a Barcelona. Llavors jo diria que el que és més interessant de tot és això, és el fet de poder tenir aquesta visió integral, miris per on miris, gràcies a aquesta forma octogonal que ell li dona i aquesta pendent que trobem, no?, d'integració dintre del que és el bosc.